Les organitzacions professionals agràries que formen part d'ASAJA en la Comunitat Valenciana, l'Associació Valenciana d'Agricultors, ASAJA Alacant, a més de la Federació Provincial d'Agricultors i Ramaders de Castelló, la Unió de Llauradors i Ramaders i la Unió de Xicotets Agricultors i Ramaders del País Valencià, han acordat la convocatòria d'una tractorada i manifestació el pròxim 14 de febrer a València per a denunciar la situació límit que travessa el sector agrari. Que la manifestació és important, que és un compromís de primer nivell, que ens juguem moltíssims llauradors perquè estem ja desesperats i que necessàriament no ens han deixat altra opció només que eixir al carrer. No és només la nostra agricultura, és la nostra professió, són les nostres persones i és el futur de les persones del camp el que ens juguem avui. Eixa Espanya buida, eixa Espanya buida que estem parlant, és buida perquè els protagonistes de l'Espanya interior no són tinguts en compte ni es donen un preu digne i just. Anem a caminar junts perquè junts som més forts i per tant era una exigència de molts llauradors i ramaders de la Comunitat Valenciana el que s'intentara pues, unir aquestes forces i per tant així ho hem fet i pensem que va ser un èxit aquesta manifestació i estem així perquè la situació és límit. Pretenen reclamar a les administracions que aporten una sèrie de mesures a curt, mitjà i llarg termini que garantisquen una rendibilitat digna per als productors valencians. Esta situació que nos ha traído aquí tiene que ver con los precios que percibimos. Y es que es imposible mantener una actividad económica cuando los precios en los últimos 20 años han subido un 2 o un 3%, los que perciben los agricultores, mientras que los costes de los insumos han subido hasta un 200%. Los precios en campo, como han dicho los compañeros, pues se mantienen, son los mismos que hace 30 años y la consecuencia de todo esto es que el sector primario ahora mismo no tiene rentabilidad. Tenemos una estructura de mercado que penaliza al agricultor, en la que el agricultor genera riqueza para todos los que intervienen en la cadena alimentaria, menos para sí mismos, y esto es lo que hay que cambiar. Si continúe Maixina, lo único que estén fent es dir-los a la gent jove, a la gent emprenedora que té ganes realment de dedicar-se a això i de dedicar-se al sector primari, que en aquest sector no podran guanyar-se la vida, no poden llaurar-se un futur. L'única solució per a que això continuï és que realment siga un futur atractiu per als joves. I per això les nostres administracions tenen que donar-nos les armes adequades. La Comunitat Valenciana és líder en superfície agrària abandonada, en falta de relleu generacional i envelliment de la població agrària, en pèrdua de superfície agrària de regadiu, en falta d'inversions hidràuliques i en dèficit de balanç continuat entre primes i indemnitzacions de les assegurances agràries. Davant la necessitat de canviar aquesta tendència, les organitzacions convocants animen a tots els agricultors i ramaders de la Comunitat Valenciana a assistir a la manifestació del 14 de febrer a les 10 en la plaça de Sant Agustí de València.